l'alta escola no deixa de ser l'aprenentatge que li dones a un cavall per poder arribar a un nivell que són d'uns exercicis que comença des d'un inici, que són els crius, i després arriba a un nivell absolut que podria ser el que has vist fins ara, que després és l'escola de Viena, l'escola de Jerez, o inclús quan veus aquests cavalls, aunque sigui d'una altra disciplina que és clàssica, però no deixa de ser els mateixos exercicis ficats en un altre ambient, amb unes altres característiques que portem per la vestimenta, que ells la tenen diferent a la nostra, però el que és la base és la mateixa. Aquesta disciplina a Catalunya, mira, farà, jo crec, si no m'equivoco, uns 10 o 11 anys es va començar a parlar d'ella aquí a Catalunya. I després és una disciplina molt minoritària. I després ja fa uns quants anys que podem comptar uns 40-45 genes que estan sortint a pista, i el que sí que et puc dir que fa 2 anys que portem guanyant a Andalusia amb sortides a pista amb concursos. Tenim un genet català que va ser campió d'Andalusia fa uns quants anys, després hem arribat a uns acords amb la Federació Andalusa perquè hem pogut portar a Granada una sèrie de genets per poder competir també amb els andalusos. Hi ha una relació molt bona perquè se comença aquí una xispa, agrada. El que et demana la disciplina, el cavall té que estar impoluto, vull dir que té que agradar a la vista. A més, si té que agradar a la vista, el primer té que estar net. Una vegada net, ben raspalladet. I després ja comencem amb les trenes, les que li diuen les dragoneres, després pots començar a trenar la cua, que hi ha moltes maneres de trenar la cua, i tot això fa que el cavall ja estigui en una edat per poder-se presentar. Perquè en aquests concursos hi ha una primera nota, que la primera és presentació del cavall. En aquell moment els jutges et miren i miren com portes el cavall. Si tu més te l'has treballat, et donaran algun puntet més, i a partir d'allò ja ven segons els exercicis, la dificultat, com tu has marcat, com tu has muntat, i després tot això va acompanyat d'una música, que tu intentes que el cavall faci aquest exercici amb el compàs d'aquesta música. I qui ho faci millor, s'emporta el premi. A veure, la regna és una manera de tindre el cavall a la mano, que se li diu. Com ell li estàs indicant el que tu vols, si vols que vagi més de pressa o més a poc, si estàs buscant una incurvació, i també serveix molt per relaxar l'animal. I en aquell moment, quan tens tot això, ho pots començar a treballar amb ell. Si tu mires clàssica a el que és l'alta escola, pràcticament l'aprenentatge és el mateix. El que diferencia també l'alta escola és que se li vol donar una certa més plasticitat amb els moviments, vull dir, una miqueta més d'alegria, o diuen una mica més d'arte, que diuen els andalusos.